Per última cosa són les migracions. Aquesta és una mica, però sí que és un tema de debat que jo vaig parlar. Les migracions, des del punt de vista econòmic, són rentables. Què ens aporta la immigració? Cotitzacions de la seguretat social, suposant que tinguin papers, impostos sobre la renda, suposant que tinguin papers, impostos indirectes, fins i tot suposant que no tinguin papers. I en compte d'això que reben? Educació, sanitat, serveis socials, habitatge, guarderies, bosses de llibres, etc. Saben quin és el resultat? Publicat a Madrid per Presidència del Govern, 6.000 milions d'euros a favor nostre. És egoista, però s'ha de saber. 6.000 milions d'euros a favor nostre. I per últim, les migracions tenen un últim avantatge, que és que enriqueixen la nostra cultura. Totes les nostres cultures, i no cal que ho digui aquí, i els moros i cristians constantment, no són altra cosa que el fruit de les migracions que hem rebut allà. Si ara per vacances tenen un parell de dies lliures, els recomanaria fer una visita per Catalunya. La primera etapa, el primer lloc a visitar, pot ser una ciutat preciosa, que es diu Girona. La preguntin què s'ha de visitar a Girona, els diran el call jueu i els menjars. Sortint de Girona, aniran a una petita població de l'Empordà, que es diu la Bisbal, que és coneguda com a capital de la Cerdanya, ballaran a la Cerdanya, i quan es preguntin què és això de la Cerdanya, veuran que és una dansa d'origen bizantí, que ha anat evolucionant per la Mediterrània, fins que s'ha convertit en una dansa que es fa i es desfà. I què més passa? Doncs que sortint de la Bisbal, doncs una fer la dinar. Ara si van a l'estiu no és el moment, però si van a l'hivern, què els donaran per dinar? Torrons i panellets. I què són torrons i panellets? Home, doncs a més d'una cosa que prové de Xixona, provenen abans, com vostès saben, del mar. Molt bé, haurem menjat panellets, haurem menjat torrons, haurem ballat una dansa bizantina, haurem vist els menjars, haurem vist el cant jueu, haurem dinat i haurem begut. Com que haurem begut una mica, l'eufòria catalana pujarà de mica. I ens haurem obligats a posar-nos una barretina com a signe de Catalunya. I quan direm que és això, la barretina, veurem que és un gorro típic d'Anatòlia, que si jo no estic confós, és la part asiàtica de Turquia. I contents nosaltres la barretina catalana, que és turca, seguirem donant voltes per Catalunya i ens presentarem un lloc de remembrances catalanes innegables, com és el monestir de Montserrat, on constatarem que la greix és negra. I finalment, acabarem la nostra jornada d'absoluta catalanitat en el lloc, sens dubte, més estimat pel 95% dels catalans, que no pot saber el Camp Nou. I què és el Camp Nou? Si no l'estadi d'un equip creat per un suïssi, que es deia Joan Campa, i en el qual els jugadors, ara darrerament l'entrenador de Geno, són argentins, brasilers, camerunenses i uns. Tinguem en compte tot aquest aspecte dels migracions. Però la cooperació, la immigració és bàsica, perquè és el que fa l'enllaç entre el sud i el nord, el sud de casa nostra. Si volem reactivar la cooperació, pensem en moltes migracions. I pensem ja en dues últimes coses, i després si hagués una mica de temps parlaria també de la situació. Quina és la cosa que hem de parlar? Doncs si en aquests països del tercer món hi ha dificultats, una cosa, encara que sabem dir, però que és gravíssima, es diu la guerra. Una dificultat per engrandir les diferències entre el nord i el sud és la quantitat de guerres que aquests països tenen. Si jo ara pregunto quina és la part del món que té més guerres, vostès lògicament em contestaran que és Àfrica. No és el que té els pitjors són a l'Àsia, però aquest que en té una cada cantonada és Àfrica. I si pregunto com es fan les guerres, vostès em contestaran que es fan amb armes. I si pregunto si armes fabricar armes, si Àfrica fabricar armes, em contestaran que no. Amb la qual cosa, la conclusió, que Àfrica és el continent que més guerres té i que més les fa amb armes que podien tenir. Miri, amb tots els rànquings que Nacions Unides elabora, vostès saben que Nacions Unides té 194 estats membres. Amb tots els rànquings que Nacions Unides elabora sobre la riquesa, sobre l'educació, sobre la situació sanitària, sobre l'esperança de vida, sobre el que es vulgui, amb tots els rànquings Espanya se situa sempre entre el país 20 i el 25 dels darrere del món. En riquesa estem entre el 20 i el 25 de tots els països del món. I en venda d'armes estem entre el 6 i el 9. Aquest és una veritable debacle. I una ONG, que vostès coneixen, que es diu Intermón Oxfam, ha acusat el govern espanyol de ser, després dels Estats Units, el segon país del món que més municions ven a les guerres africanes. Per tant, en aquesta relació amb la segona tenim unes responsabilitats enormes. No només amb la venda d'armes, sinó amb la pròpia despesa militar que això significa. Perquè pensem que la quantitat de diners que destinem a la despesa militar ja per ella mateixa és una debacle de cara a la cooperació amb el tercer món. Abans he parlat dels 4.600.000 milions que hem donat en els bancs i he dit que és un desastre.
però pensin que despesa militar cada any hi destinem 1.600.000 milions de dòlars. 1.600.000 milions de dòlars. Multiplicat per 3 vol dir que al cap de 3 anys hi hem destinat 4.200.000 milions de dòlars. És a dir, bastant més que pràcticament el mateix que estem dedicant en els temes de jubilació. La despesa militar és quelcom importantíssim i Espanya és en tots els sentits un dels planadors més importants d'armes del món. Fins i tot molt de temps ha sigut fabricant d'aquelles armes que afortunadament finalment han quedat prohibides, com es diu les mines antipersones i com les bombes de dispersió. Segurament vostès saben que les bombes de dispersió, després d'una gran lluita dels moviments socials, han quedat prohibides, no bé, no massa antigament, han quedat prohibides el 2008. Hi havia un tractat internacional que prohibia la fabricació, distribució, venda i emmagatzematge d'aquestes bombes de dispersió. Van quedar prohibides. Una fàbrica espanyola va quedar escandalitzada perquè el negoci s'havia acabat. Es dedicava a fer bombes de dispersió. I quan el negoci s'havia acabat, va fer una demanda pública al govern espanyol d'indemnització per un concepte de dret mercantil que es diu lucro cesante, diguem l'ecologia. I llavors, quan es acaba el negoci, doncs preocupa el govern, pots demanar una indemnització, etc. No sé si ho han pagat o no ho han pagat. La demanda de 40 milions d'euros la va formular el director general d'aquesta empresa que fabricava aquestes bombes de dispersió, una empresa de Saragossa que es diu Instalaf. El director general d'aquesta empresa es deia Pedro Morenés i és l'actual ministre de Defensa d'un tal Mariano. Aquesta és la cosa. Per tant, val la pena que sapiguem una mica com està aquest món desastrosament des del punt de vista de la. Últim aspecte a considerar des d'aquest punt de vista també de les relacions nord-sud i que també és molt important. Funcionarà per ara, sinó que el dia de demà. Quin és aquest aspecte? L'ambiental. Pensem que des de acabar la Segona Guerra Mundial fins ara hem sigut capaços de consumir tant i tant i tant i tant i tant que hem esgotat el 70% de les reserves de petroli que tenia el planeta. Només ens queda petroli per 40 anys. Jo evidentment no hi seré, però els que hi siguin d'aquí 40 anys diran no hi haurà petroli. Podrem anar en cotxe? I tant, podrem anar en cotxe. Perquè, com has comptat, doncs el cotxe pot anar amb altres coses. Pot anar, per exemple, amb biocombustible. Molt bé. De què va el biocombustible? De productes vegetals. Diuen que el dia de demà farem molt biocombustible a les algues marines. Però avui per avui, la major part de què surt? Doncs del morès, diu el morès que diu, d'axa. No sé, diu el morès, la taula. Molt bé, i què fem al fer biocombustible amb el d'axa? Senzillament traiem això com a l'educació. A Mèxic estan morint milers de persones perquè el preu de la seva tortillita de maïs s'ha multiplicat per 3 als darrers anys. Perquè som tan impresentables, que preferim alimentar el cotxe abans d'alimentar els indígenes mexicans. I encara hi ha gent que ens diu que hem de remoure l'economia i fabricar més cotxes. No, hem de fabricar més autobusos, hem de fabricar més vagons de vell, hem de fabricar més transports col·lectius, però mai fabricar més cotxes. Hem de canviar completament el model. Els nostres fills en patiran les conseqüències i els de Mèxic ja les pateixen a hores d'ara. Hem de canviar radicalment les estructures de consum. El planeta s'escalfa. 1,5 graus s'ha escalfat en els darrers 50 anys. Algú dirà, no sota gaire que s'escalfa 1,5 graus, però depèn. Perquè si veiem una fotografia que ens ensenyava la Vanguardia fa pocs mesos, però la fotografia que ens ensenyava era de Groenlàndia fa 5 anys, i de fa ara veiem una fotografia de Groenlàndia, una illa plena de gent fa 5 anys, i ara plena de capes negres. Què? Fruit del desgel. Icebergs glacials que s'han desfet. On han anat a parar aquest gel? Els oceans. Què han fet els oceans? Han pujat. Hi ha 2 països del món, un que es diu Kiribati i l'altre que es diu les Maldives, 2 països molt petits, que els 2 estan veient com la població abandona el país perquè ja l'aire s'està menjant mal. I nosaltres seguim en cap a d'ús i seguim consumint més i fabricant més. Hem de començar a tenir consciència d'aquesta situació. Deia l'ONU un estudi esfereïdor que té molt a veure amb el Barcelona i nosaltres, que en aquest planeta vivim 7.000 milions de persones. Que si els 7.000 milions de persones que viuen en aquest planeta, totes 7.000, volguessin consumir el mateix petroli, volguessin consumir la mateixa fusta, la mateixa aigua, els mateixos minerals, el mateix paper, que estem consumint els 1.000 milions de privilegiats que viuen al món, farien falta 4 planetes. Però com que nosaltres els tenim, l'única resposta és que els altres puguin viure i nosaltres visquem una vida pitjor. Una vida pitjor no vol dir més malament, vol dir consumir menys, però consumir menys es pot dir la marca. Hem de reduir la solució. Per això, l'única resposta, ja no tant de cara al desenvolupament econòmic del Barcelona, sinó de cara al futur del planeta, l'única resposta es diu decreixement.
hem de decréixer. El qual no vol dir que ni pitjor, podem viure molt millor, però hem de tenir un consum molt més limitat de les coses. Aquest seria per mi una mica el resum del que hi ha a veure amb aquestes relacions no injustes. Però no voldria acabar sense referir-me en 5 minuts a que aquesta comparació, també a hores d'ara, l'hem de fer amb nosaltres mateixos. Perquè aquesta crisi econòmica ha originat, veritablement, problemes greus. Problemes greus de la població des de dues òptiques. Primera òptica, la feina. Segona òptica, el desmantellament de l'estat de benestar. Què passa amb la feina? No cal que digui 6 milions o 6.200.000 persones aturades. Que per cert, no ha sigut totes, perquè estic convençut parlo d'Apple l'economia submergida. Però com que submergida no l'havia, per tant no podem dir. En tot cas, 6 milions de persones aturades. Trobarem feina per 6 milions de persones? Els hi asseguro que no. Per molts eurovegues que vinguin, i tant de bona feina, no trobarem mai feina per 6 milions de persones. Però sí que trobarem feina si som capaços de fer allò que fa 10 anys va fer el govern francès. Què va ser? Com te recordeu? Repartir el treball entre tots. Que els que tenim feina treballem una mica menys, perquè els que no tenen feina treballen una mica més. Ho va fer en aquell moment un govern presidit a França per un senyor que es deia Lionel Jospin. Què va fer Jospin? Va canviar la jornada laboral. De 8 hores la va passar a 7 hores diàries. El qual significava que la jornada setmanal passava de 40 a 35 hores. Sobrarien 5 hores per cada treballador. Les 5 hores que sobraven per treballador les va adjudicar als que no havien feina. I encara que el que diré, algú li pugui semblar mentida, en molt pocs mesos França va reduir dràsticament l'atur que hi havia en aquell moment. I vostès diran, sí, esclar, però costa el treballador. Perquè el treballador abans cobrava 40, perquè treballava 40, ara el treballador cobra 35, perquè treballa 35. Potser sí, però no va ser. El govern francès ho va fer molt bé. I els hi va dir als treballadors, vosaltres abans cobràveu 40, ara per la problema només cobreu 35, perquè treballeu 5 hores menys. Doncs jo, govern francès, us pagaré cada setmana 5 hores com a aturats. De manera que cobrareu 35 hores com a treballadors i cobrareu 5 hores com a aturats. Estareu cobrant les mateixes 40 hores que cobreu abans. I la gent es preguntarà, i com pot el govern francès pagar 5 hores d'atur a cada treballador? Perquè ara el govern francès ja ha de pagar l'assegurança d'atur dels aturats en desaparegut. És senzillament una qüestió de redistribució. A mi em sap greu que sent l'estat espanyol el que més aturats té d'Europa no s'hagi fet cap proposta d'aquest estat. Proposta que per l'altra banda va en el mateix camí en què va la història. Perquè, com vostès saben, al llarg de la història la jornada laboral s'ha anat reduint. Si llegim aquelles novel·les que ens feien Carles Dickens al principi de la Revolució Industrial, veurem que aquests pobres treballadors de Manchester i Liverpool feien jornades de 16 hores diàries. I fins i tot la canalleta petita de les feines, amb el pas dels anys, han treballat de 16 a 14, amb la lluita dels sindicats de 14 a 12, de 12 a 10, de 10 a 8, i ara estem a 8. I qui som nosaltres per acabar la història amb 8? Podem acabar-la amb 7, podem acabar-la amb 6, podem acabar-la amb 5, podem acabar-la amb 4. I això sempre els dic els meus. Direu, ara esteu estudiant, acabarà la carrera i treballarem. És un batxillerat. I després, 30 anys després de començar a treballar, us jubileu. Què passarà? Que us asseguro que no us jubileu, us demano que tingueu un petit record per mi. No us podeu fer jornades de 8 hores. Esteu fent jornades de 5 i de 4 hores diàries. Si les màquines que més de la feina no tenim per què encarregar-nos, han de treballar 8 hores diàries. En cobrar sí, però en treballar no. I això ho podem fer la mar de bé. És més, si treballem 5 hores diàries o 4 hores diàries, tindrem molt més temps lliure i podrem fer les excursions. Abans aquí us companys van ensenyar la serra de la Mariola, podrem anar a passejar la Mariola, podrem anar a escoltar millors concerts, podrem llegir més llibres, podrem fer més cultura i, malauradament, podrem veure més TV5. Això és una mica hauríem de mirar de reformar la nostra jornada laboral. Això es pot fer i això s'ha de fer. És la primera resposta, que és exactament solidaritat abans de la crisi. Som solidaris, reduïm la nostra feina per acabar la crisi. És una magnífica forma de solidaritat. I encara una última cosa per anar acabant, que 5 minuts i ja està. Quin és l'altre problema? Doncs l'altre problema d'aquesta crisi, que també existeix solidaritat, és allò que podríem dir el desmantellament de l'estat del benestar. L'estat del benestar falla per tots costats, tots ho sabem, que els ambulatoris tanquen, que les pensions refugen, que hi ha més alumnes per aula, tot el reguitzell de desgràcies que significa la caiguda de l'estat del benestar.